Hola, soc Maria Ángeles Navarro, pedagoga i col·labore com a formadora a la Federació FAMPA València i la Confederació Gonzalo Anaya. Com que estem vivint una situació excepcional, no sols per el confinament a les nostres cases, sinó també per el dolor i l'estrès que produeix la pèrdua o simplement la malaltia de companys, amics, amigues, veïns, familiars. La Federació ens ha llançat un repte, acostar la nostra formació a casa. Així que he pensat en compartir alguns consells i algunes idees que ens puguen ajudar. Concretament jo vaig a parlar-vos del col·le a casa. I crec que ara més que mai té sentit el nostre curs de motivació i tècniques d'estudi. Bé, doncs comencem amb el nostre tema d'avui. Com treballar la motivació escolar i l'estudi des de casa. Jo voldria començar amb 4 idees claus. Primera, tenim clar que estem en una situació excepcional. No és una situació normal, no són uns dies de vacances, és una situació excepcional, on estem tots a casa i tenim la incertidumbre o la incertesa del futur i de quan acabarà això. Després, tenim que tenir clar que no poden dur el ritme que durien com si estiguérem a les classes. Dona igual que els mestres hagin a lo millor fet una idea de que podem anar treballant, que vulguem avançar continguts. La realitat és que no podem dur el ritme que durien com si estiguérem a classes perquè no estem a classes. Els nostres fills i filles estan amb nosaltres a casa, nosaltres probablement estem teletreballant o no, però estem tots dins de casa en una situació concreta i no n'hi ha un ambient específic d'aprenentatge, un àmbit escolar, diversos ritmes. No, està el nostre ambient familiar i la nostra situació concreta, cada un la que tinguem. Després tenen que tenir clar que no som els seus docents, però com que estem ocupant en aquest moment aquell espai per necessitat, seria bo que creem les nostres regles de joc i estratègies. És de veres que es podem apoyar i recolzar en aquelles rutines i estratègies que tenen els docents amb els nostres fills i filles segons l'edat que tinguen, però també és de veres que el nostre ritme de treball és diferent i la nostra estratègia d'ensenyança-aprenentatge pot ser diferent. No tenim per què utilitzar aquestes rutines perquè l'espai i el moment no és el mateix, no? Podem tornar a inventar, inclús això pot ser un punt de treball i de motivació de nosaltres amb ells. Finalment, jo us donaria un consell, és trobeu les vostres formes pròpies de treballar amb elles i ells. Doncs, com afronte aquesta tasca? Si ara tinc que ocupar aquest espai i aconseguir que este no siga un temps en el que passe com, diguem-ne, com en blanc, no? Bé, primer, la tasca l'han d'afrontar amb alegria i bon humor. Ells necessiten més de la nostra comprensió i afecte que dels nostres coneixements. És a dir, que en aquest moment d'excepcionalitat, torno a insistir perquè és aixina, la nostra alegria, el nostre bon humor serà més clau i més favorable per a la seva feina que tot el que puguem aportar-los a nivell de la nostra professionalitat com a transmissors de continguts, no? Bé, després tenim que tenir clar i així ho hem de transmetre que aquest no és un temps perdut. És un temps perdut per a la seva vida. Dona igual que estem parlant d'estudiants de batxillerat o de l'ESO. És un temps que recordaran sempre i de què el trauran experiències i saviesa. Per tant, deixem-nos que aquest moment també els servisca per aprendre. Nosaltres tenim l'experiència ja de que no tot el que hem après en la vida és el que m'ha après a l'escola i no tot el que m'ha après a l'escola ens ha servit per a la vida, no? Bé, per tant, també una altra forma d'afrontar la tasca és sent els grans motivadors d'ella. Hem de motivar més que mai la seva tasca i hem de fer brillar les seues aptituds. Un moment també aquest per a compartir les nostres inquietuds amb ells, sense dramatitzar. El futur és incert, això ho tenim clar. Ells no saben quan tornaran i nosaltres tampoc sabem què dir-los. No sabrem quan eixirem. No depèn de nosaltres, però el present sí és cosa nostra. Per tant,
fent que aquest present siga el millor possible. I com motivem aquesta situació? Bé, nosaltres estic segur que dia a dia tenim que trobar moltes voltes en aquesta situació més un motiu per a tirar endavant, un motiu per a somriure, un motiu per a fer el dia gran. Doncs això és el que hem de traure en ells, no? Que siguin capaços de trobar les seues pròpies motivacions i el motiu per el que s'encén cada dia. I aquest motiu que naix de l'interior i no sols de l'exterior. Bé, és important que pensem que no serà la mateixa motivació segons l'edat que tenim, és obvi. No? Per a un xiquet xicotet o una xiqueta xicoteta, qualsevol cosa nova que presentem des d'un lloc fins a un nino és un motiu d'alegria i de satisfacció. Si els ensenyem una bufa traguent-li l'aire que xiula, això ja és prou experiència. No és així en un adolescent, no? Doncs treballem segons l'edat i tenim clar que segons el nivell de motivació hem d'anar treballant per atraure el dia a dia. Què motiva les nostres filles? Premis, reconeixements, notes? Què pensem? Doncs això que pensem, traguem-lo seu. Per què? Per què insistir tant això? Perquè l'efecte de la motivació és directe sobre el cervell. A millor i més motivació, més capacitat per aprendre i més capacitat per atraure la nostra feina endavant. Nosaltres mateix ja tenim experiència d'això. Aquesta feina que ens agrada més és la que millor i amb més força treballem i la que més ràpid ens ix. Però quin paper juguen les emocions en tot això? Bé, és important que tinguem clar que les emocions són fonamentals per a l'aprenentatge. Les emocions s'entenen, encenen, mantenen la curiositat i les emocions ens ajuden a aprendre. De fet, tota associació que fem amb emocions de qualsevol aprenentatge és un aprenentatge que és més duradero i més significatiu. També tenim experiència d'això. Tot allò que hem après en situacions i circumstàncies que ens han servit i estan relacionades amb un sentiment positiu, l'hem mantès amb molta més duració que allò que hem après sense ganes. No? Així, les emocions les hem de tenir en compte a l'hora de treballar els aprenentatges. Com ho fem? Molt bé. Doncs tenim clar que la motivació-emoció és un binomi que millora l'aprenentatge, podem començar sempre la tasca amb un repte, amb una sorpresa, algo que no s'esperen, alguna cosa que es cridi l'atenció. Què activitats i actituds activen la motivació? Bé, activitats que activen la motivació, la primera és saber per què fem les coses, trobar-li un motiu i donar-los nosaltres i ajudar-los a trobar aquest motiu o donar-los motius per a que puguen escollir el seu. També és important que els involucrem en per què fan les coses i per què prenguem unes decisions i no altres. Per tant, hi ha decisions que poden prendre amb nosaltres. És important que reconeguem el seu esforç i que no deixem d'establir normes i límits, perquè aquestes normes i límits els donen seguretat, ara més que mai la necessiten. Compartir amb ells les nostres vivències personals, siguin les d'ara, siguin les d'abans, allò que fa que ells es vegin els nostres ulls i vegin que som capaços de tenir emocions com les que tenen ells, experiències i vivències. La nostra actitud positiva serà la que farà la d'ells. A més, no deixem de marcar objectius i reptes a curt termini. Això s'acabarà i hem de continuar a la nostra vida. És de veres que no tornarem de la mateixa forma. Hem après, hem viscut coses que ni imaginàvem, no? Però s'hem de plantejar-nos reptes per al curs, per a l'any. Plantegem-nos-los junts. Bé, un apunt és que la música connecta les nostres emocions i connecta el nostre estat d'ànim. Però la música que podem utilitzar a l'hora d'estudiar hem d'anar en compte, especialment en els adolescents. Una música que ha de ser normalment sense lletra, perquè si no la lletra crida la nostra atenció. I a més es pot treballar amb música sempre que treballem en situacions que estem utilitzant feines que siguin de tipus rutinari,
que ja tinguen aquesta habilitat feta. Si estem fent comptes, si estem aplicant fórmules, és a dir, que no requerisquen un nivell connectiu molt alt i un nivell de concentració molt alt. Val? No obstant, en qualsevol moment la música connecta les nostres emocions, per tant, serveix per a desbloqueig. Per tant, per al pas d'una activitat a una altra, podem utilitzar la música. I quan més jovens, encara més. Altres actituds importants són, primer, a saber que l'error forma part de l'aprenentatge. Fer les coses malament és una forma d'aprendre a fer-les bé. Per tant, no hem de castigar els errors, al contrari, hem de treure d'ells l'aprenentatge que necessitem per a continuar endavant. Bé, un altre aprenentatge important és fer-los sentir-se especial, igual que ens agrada sentir-nos a nosaltres. M'agradaria fer una diferència. Això no és que siguin els reis de la casa per a dominar tot el que així es fa, sinó, al contrari, el saber que són capaços de fer les coses per a donar-los com més autonomia personal, millor. Bé, de tot això, el més important és que creem un bon clima afectiu. Sí, aconseguim traure les feines endavant, però el clima és de tensió i de permanent estrès perquè no arribem, aquestes tasques no estan servint-nos de massa. Com organitzem la tasca? Només voldria donar-vos unes pinzellades d'aquesta qüestió. Primer, el més important és fer un horari per a treballar. Nosaltres també necessitem aquest horari per a treure les nostres feines endavant. Per tant, la nit abans o abans de començar, això depèn de la nostra estructura familiar, podem fer un recolliment de les tasques que tenim que fer a l'endemà. No cal fer una planificació a llarg termini. Clar, això depèn de l'edat que tenim, dels xiquets i xiquetes, però sí que cal fer sempre una planificació. I aquesta planificació ha d'incloure les tasques que s'han de fer. No sols si tinc que fer matemàtiques, inclús no. A lo millor tinc que fer dins de les matemàtiques, avui toquen exercicis, demà tocarà estudi i després demà tocarà problemes. Vull dir, les matemàtiques són una tasca en concreta i no altra, que s'encarreguen de detallar quines són les tasques. Però dins de les tasques també estan les seues tasques personals. Està el organitzar l'habitació, el treure el fem, no ho sé. En aquest moment, tal volta hem reorganitzat les nostres tasques per a que tots tinguin un espai. El que sí que tenim clar és que hem d'anar cap a la seva autonomia. Hem de treballar per temps o per objectius, el que vulguem, el que siga més fàcil. O treballem per a fer tasques o treballem per objectius. Per tant, serà molt important posar un rellotge davant i tenir clar què inclou la tasca. És a dir, si jo treballo per objectius, tinc que tenir clar quan he acabat la tasca. Per el contrari, si treballo per temps, tinc que tenir clar en quin temps tinc marcat. Encara que no treballem per temps, per als més xocotets, és important, inclús per als de la secundària, és important tenir un rellotge davant, no tant perquè es posi nerviosos, sinó per a controlar el temps que dediquem a cada una de les coses que fem. És de veres que hem de caminar a poc a la seva autonomia, però no vos enganyes si us dic que mantenir sempre un control, encara que siga mínim, els ajuda a no relaxar-se, perquè algú està ocupant-se d'allò que volen fer. Bé, si tenim més dificultats de les que acostumen a tenir habitualment, podem elaborar junts unes autoinstruccions. Pensem que les tasques que estan fent en aquest moment sempre les han conduït guiades per els docents i les docents. Ara, en aquest moment, tenen que saber com han de fer-les. Per tant, és important que inclouen els passos que han de donar a fer. Si no tenim clar que puguin fer tots els passos alhora, retallem aquests passos, fem-los més a poc. Per exemple, si jo tinc que fer els exercicis 1, 2 i 3 de la pàgina 140 de llengua, a lo millor allò comporta unes tasques, desenvolupar unes tasques i uns processos que no soc capaç de fer en tot moment sencers. Per tant, desglossem la tasca. Primer, prepara el material, llegeix la pàgina i torna a llegir el que no entenc per a saber què és el que em demana. Si ho tinc clar el que em demana, comença a fer les activitats. I això seria part d'una segona tasca.
Llige l'enunciat de la tasca i en consulte què en demana. On té sols una pregunta, on té més. Si en té més, tinc que fer primer la primera i després la segona, preparar la resposta. Revise. Bé? Nosaltres podem anar controlant cada una d'aquestes fases o senzillament, si ja les té clares, les poden controlar ells. Com ho poden controlar ells? Doncs fent unes autoinstruccions d'allò que han de fer. Què vull dir quan parle d'autoinstruccions? Doncs parle de que ells tinguin clar cada procés, quin contingut té i com he de seguir els passos per a desenvolupar-lo. Bé, per a fer això, podeu trobar a internet, així us he deixat dos exemples, però ne podeu trobar molts a internet de com desenvolupar els processos que tenen que seguir per a fer cada tasca. Si a poc van fent-los ells mateixos i elles mateixes, veureu com la seva autonomia i la seva satisfacció personal augmenta i, a més, es senten més segurs i més autònoms. I vosaltres també aneu alliberant-se un poc de la feina. Bé, com voldria despedir-me només, assenyalant-vos la importància que té la planificació de la tasca que tenim que fer. Bé, nosaltres també necessitem planificar el nostre dia a dia i el nostre treball. Per tant, ells també no ho necessiten. Això es donarà seguretat per a treballar i es donarà autonomia. Bé, quines són les nostres ferramentes bàsiques? L'agenda, l'horari i el calendari. És a dir, tenen que tenir endavant tot allò que han de fer i com ho han de fer. Tenim que tenir clar que segons la personalitat de cada un dels nostres fills o filles podem tenir més tasques posades o no menys tasques posades. L'important és que siguin capaces de sentir-se autònoms per a fer-la. Jo, per etapes, us aconsellaria algunes qüestions concretes a treballar. Si tenim els nostres fills i filles en edat de l'etapa d'infantil, el més important és que juguen el joc simbòlic, el contar contes, les lectures guiades, els reptes matemàtics. Bé, tot això és important, però sobretot el més important són les rutines. No us oblideu d'elles, perquè ells són els que fan sentir segurs i segures. Són els que fan saber el que tenen que fer a cada moment i com ho han de fer. Però sobretot tampoc deixeu d'una part la seva imaginació, deixeu-la volar i la creativitat. Quan entrem a l'etapa de primària, tenim fases diferenciades. Durant els dos primers cursos, la consolidació dels aprenentatges bàsics és la part més important. Per tant, és més important que d'aprendre coses noves mantenir aquelles que ja sabem. El càlcul bàsic, les lectures comprensives, el raonament lògic, problemes i reptes mentals, però no s'oblideu en ningú moment també d'aquesta genialitat. És a dir, hem de continuar en la seva creativitat, manualitat, jocs, cançons, memorització de poemes, però tot això en un àmbit divertit. En tercer i quart ja han començat a organitzar conceptes, esquemes, mapes conceptuals. Doncs quan treballem en elles i en ells, el més important és que mantinguen aquests coneixements i aquestes habilitats d'iniciació a l'aprenentatge de l'autoaprenentatge, és a dir, les estratègies per aprendre. Tampoc hem d'oblidar les manualitats, els jocs i activitats de planificació. Què activitats de planificació poden fer amb ells? Doncs fer xicotets experiments, fer receptes i donar-los responsabilitats. Ja tenen una edat en la que poden fer moltes tasques de casa i és important que se senten part d'ella i amb la corresponsabilitat de dur-la endavant. En cinquè i sisè, continuem augmentant aquests nivells de responsabilitat i tenim clar que la fase d'estudi i memorització tindrà un pes més important per a dur-lo endavant. També, si es demanen treballs, podeu fer-los com a treballs d'investigació, que suposen un repte per a ells, que busquen informació, que aprenguen a sintetitzar-la i a exposar-la. I aquesta exposició no té per què ser només escrita, pot ser una exposició oral que ens facin a nosaltres. Però el més important, com he dit ja, és mantenir el que ja saben i mantenir les seues rutines amb alegria. No tractem de fer coses que no són capaços, sinó que tinguem que donar-los quan més autonomia possible millor.
Bé, què passa en la secundària? En la secundària jo us diria que la part més important és que mantinguen viu l'estudi, no sols les tasques. L'organització i la planificació. L'organització i la planificació no sols és per a l'estudi. L'organització i la planificació pot ser per a incluir dins del seu dia tasques i responsabilitats de casa. Ells ja poden fer encàrrecs, poden encarregar-se d'un dinar, poden encarregar-se de fer les rentahores que fem al dia, poden fer moltes coses a casa. I crec que aquesta planificació per a obtindre en el seu temps per als altres és molt important. Que establisquen un horari, que el duen i que compartisquen emocions, vivències. Sobretot, ajudeu-los a tindre fortalesa, que és la part més important per a ells. I que no s'obliden d'estudiar i repassar, perquè necessiten fer repassos sobre allò que van treballant i repassos planificats. Bé, simplement volia transmetre-vos això. Espero que us hagi servit. Si teniu més consultes, podeu ampliar la vostra formació o escriure-nos amb les vostres inquietuds al correu de formació@fampavalencia.org, o si t'ha agradat i els vols consultar en altres cursos i formacions que tenim a la web, dona'ns un like i segueix-nos.